Perdó, eh? O sigui, és que tenia poca connexió i tampoc sé com he arribat aquí. O sigui, aquí no em refereixo a l'Hospitalet, sinó aquí de parlar amb tu de cara a cara, saps? I és una gran oportunitat, de veritat, que agraeixo molt que ho hagis acceptat. L'únic que és una mica estrany que no et pugui veure, però bueno, que sé que m'estàs escoltant i això ja és més que suficient. És estranya la sensació de no poder-ho controlar tot, saps? I estar com tu davant de la càmera quan normalment tu estàs darrere. I això d'estar tu a l'altra posició i que et donin ordres no m'agrada. M'agrada ser a mi qui mana. I és complicat a la vegada, no sé com explicar-t'ho. I és una manera de veure-ho des d'un altre punt de vista i crec que em pot ajudar per agafar experiència, ja que quasi no en tinc perquè acabo de començar. I és una cosa que em pot ajudar de cara endavant per mi i pel meu futur. Crec que al principi és el salt més complicat, ja que sorgiran tots els obstacles que sembla que no et deixin tirar endavant. I has de fer tot el possible per tirar endavant i no tirar la tovallola, pas a pas i superar-ho. I és que quan menys t'ho esperis hauràs arribat on tu creies i on tu pensaves que potser no seria possible, però una part de tu deia que sí, i ara és un obrir i un tancar d'ulls i estàs allí. Ets un gran exemple a seguir, senyor Garcia. I m'agradaria seguir els teus passos. Per això he fet tot el possible perquè aquesta trucada es realitzi. Vull ser una gran directora de cinema. I el que més força em dona és tota aquella gent que no creu en mi, doncs vull aconseguir-ho per trencar tots els esquemes i arribar on ningú creia en mi. Ah, i saps què m'han recordat? El dia que ens vam conèixer a la conferència aquella teva, que em vas dir, els dimecres són els nous divendres i a partir d'ara és la meva filosofia del dia a dia. És una manera que se'm passi més ràpid la setmana. És que estic una mica nerviosa, llavors em desvio del tema, perdo el fil de la conversació. Tornant una altra vegada a el que estàvem parlant, senyor Garcia, li volia fer una pregunta. M'agradaria que em donés algun consell. I a veure, com t'ho explico? Pues com ho faria... No, senyor Garcia. Hola? Hola? No. No pot ser. Error de connexió. No pot ser possible. Sisplau, no. Digue'm que tot això que ha passat no és veritat. No torna la connexió.